Hola i benvinguts. En aquest vídeo veurem com afegir un canal de RSS, és a dir, de sincronització de notícies automàtica en el Moodle. Com podeu veure, estic en el curs Moodle Exemple del nostre conegut alumne 1 del campus virtual de la Fundació Universitària Martí l'Humà. Com podem veure, en el menú desplegable de la dreta només tenim el calendari. Llavors, el que farem serà activar l'edició del curs i ens apareixerà en el menú de l'esquerra, al final de tot, l'opció d'afegir un bloc. Ho seleccionem i posteriorment seleccionem els canals d'informació RSS remots. Aquest bloc se'ns ha afegit a la part de sota. El podem moure a la part de dalt. Ara només ens queda configurar-ho. Accedim a la rodeta i li direm configurar el bloc. Com podeu veure, ens diu què volem fer. Que si volem visualitzar la descripció de cada enllaç, podem dir-li que sí, que no hi ha canals encara definits i que volem 5 notícies. En aquest cas, anem a afegir o editar canals. Sobre un missatge d'advertència, li diem que sí, i ens diu que no hi ha res per visualitzar. Llavors, afegim un nou canal. Seleccionarem l'RSS del diari ara.cat. El seleccionem i li diem que sí. Ja el tenim configurat, el canal d'informació. Podríem afegir nous canals i, per tant, tenir més informació. Si anem al curs Moodle, podrem veure que encara no es visualitza. Per tant, anem una altra vegada a configuració, li posem un títol, per exemple, ara.cat, li diem que es mostri l'enllaç i que es mostri la imatge del canal. Seleccionem el canal que volem mostrar, l'ara.cat, de tots els disponibles o de tots els que podem tenir carregats, i deixem els canvis. Ara sí que ens apareixen els 5 primeres notícies que ells, des d'ara.cat, han decidit que són les més importants i han col·locat en el seu canal d'informacions remotes. Si fem clic en una d'elles, ens portarà directament a la notícia, com podeu veure. Els RSS són una eina molt potent per dotar els nostres cursos d'una informació immediata d'aquells canals que nosaltres creiem prou adients per la nostra docència i per l'empoderament del nostre alumne a nivell digital. Amaguem el bloc, desactivem i només em queda dir fins la propera.